La companyia de teatre Pic-Pic neix a l'Orfeó Popular Olotí. Després d'un temps d'assajos i amb moltes ganes de passar-s'ho bé, ahir al vespre van estrenar la comèdia teatral Dos cops bo és bobo, una comèdia que no deixa indiferent a ningú i que fa que durant tota l'obra no puguis parar de riure i passar-t'ho bé. Moments abans de l'estrena, els joves no podien amagar els seus nervis. Vols fer meditació? No, encara així ja em quedaré aquí a mirar-ho. És d'aquí una hora, vale. No, ja n'he menjat perquè... Yo quiero azúcar, ¿quieres que te vaya a buscar azúcar? Amb la tarda anant uns merlers, però no passa res, no passa. Pensa que no tens nervis, perquè et veig molt nerviosa, et veig tremolar. La comèdia tracta sobre la incapacitat humana de conviure amb harmonia els uns amb els altres. Una nena pija, un exmilitar bastant borde, una veïna tafanera, un jove sec i agre amant de la imatgeria religiosa, un ginecòleg molt gay, una terapeuta molt especial i una jove que pateix atacs de riure formen la comèdia perfecta. Doncs la veritat és que no he fet mai teatre, ara mateix estic cagada perduda. Tinc moments d'eufòria i moments que diria on te t'has posat, però estic molt contenta, amb moltes ganes i moltes ganes de pujar aquí a sobre i donar-ho tot. Cristina Soler, soc la Barbie, hello! Y yo soy en Carlos Riera y hago de Gustavo Pelayo. Expliqueu-me una mica quina és la vostra relació en l'obra. Nuestra relación es una relación, ¿cómo diría yo? De complicidad. Nos entendemos divinamente, nos caemos bien. Eso. A mi m'agrada molt el maquillatge i amb ell també. Claro. A mi m'agrada molt cuidar-me i amb ell també. Claro. Enteneu la relació? Y nos lo pasamos re bien juntitos. Sí. Porque siempre, no sé, como que tenemos puntos en común, ¿me entendés? Muchos puntos. Sí. Si no sigués d'aquella manera ñuño, jo faria per casa. Pero soy ñuño. ¿Qué le vamos a hacer? Però bueno. A mí me gusta Andresito, que es otro de los personajes que se le van a espinar. I jo, en teoria, estic sortint amb en Joseph. Encara que no el veieu, és guapíssim. Des de la Nova TV t'aconsellem que no deixis escapar l'oportunitat de passar-t'ho bé amb aquesta companyia de teatre. Les pròximes representacions es faran avui 15 de juny i el proper 21 de juny a les 9 del vespre i demà 16 de juny a les 6 i a les 8 del vespre a l'Orfeó Popular Olotí. Si vols, baixa aquí i fes teràpia amb nosaltres, i si no, calla! Ai, guita, quina noia més trempada, no? És amiga teva, Barbie, aquesta noia. Saps en qui em fas pensar? Amb la Rolari que hi havia al costat de la plaça quan jo hi treballava, tu. Que no ocupava, aquella noia era... Bueno, després no sabem com va acabar exactament, perquè també tantes herbes que tenia, i vés a saber si no se va formar totes aquelles...